la Generalitat s'adhereix al programa de custòdia i restauració de les riberes del Ter. La secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat de la Generalitat, Marta Subirà, signava aquest dijous a Manlleu el conveni d'adhesió del Departament de Territori i Sostenibilitat al projecte Riberes del Ter de custòdia i restauració dels cursos fluvials de la conca d'aquest riu a la comarca. Subirà posava d'aquesta manera en valor la importància que 6 ajuntaments s'hagin posat d'acord per la gestió d'aquests espais i confia que es facin més convenis d'aquestes característiques que afavoreixin la promoció del medi natural. Comentar que la custòdia del territori, el fet de que hi hagi col·laboració entre entitats públiques o ajuntaments o departaments, propietaris i entitats del tercer sector, és un dels elements que volem donar-li més impuls pel que fa a la conservació del patrimoni natural. Considerem que és una estratègia, que és una eina útil, moderna, que permet posar en contacte aquests diferents agents, els propietaris, les ONGs i també l'administració pública, per tenir cura d'un patrimoni que al final és de tots i és la millor manera de poder fer corresponsables els diferents actors de la societat en matèria de conservació del patrimoni natural. El projecte parteix d'un acord marc establert l'any 2009 entre els ajuntaments de Torelló, les masies de Voltregà i Manlleu i el Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, el Museu del Ter. Per nosaltres doncs, és una gran satisfacció i bé, doncs, molt contents de poder signar aquest conveni també a través del museu i concretament del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, que fan una gran labor en conservació del territori, sobretot del riu Ter. L'any 2013 s'hi van afegir els ajuntaments de Sant Vicenç de Torelló i Vic i l'any 2014 el de Sant Julià de Vilatorta. La col·laboració fomenta el desenvolupament d'acords i actuacions de custòdia i restauració fluvial amb propietaris i gestors, tant públics com privats, a la conca del Ter. Amb la incorporació de la Generalitat es vol facilitar el treball conjunt en diferents àmbits i la col·laboració regular en el seguiment, la recerca, la restauració i la custòdia del territori, l'educació i la difusió de les riberes del Ter i els seus afluents al seu pas per Osona. El Departament de Territori i Sostenibilitat ja promou amb els signants de l'acord el coneixement de la qualitat fisicoquímica i biològica de l'aigua i de la biodiversitat a la zona, a més de col·laborar en actuacions de conservació, restauració, custòdia del territori, recerca, educació i sensibilització. Gràcies als treballs de restauració ecològica i custòdia que ha impulsat el Museu del Ter al darrer decenni, en col·laboració amb l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, aquest tram fluvial ha recuperat hàbitats i poblaments d'espècies d'interès comunitari. A la signatura del conveni hi eren presents l'alcalde de Sant Vicenç de Torelló, Èric Sivina, l'alcalde de Manlleu, Àlex Garrido, el tinent d'alcalde i regidor de Medi Ambient de les Masies de Voltregà, Gaietà García, i el regidor de Montrural i Medi Ambient, Josep Ramon Soldevila. La programació de la Festa Major de Torelló estrenava el dijous 28 de juliol una de les novetats d'aquesta edició. I és que a les 8 del vespre al Museu de la Torneria hi va haver una xerrada sobre Joan Subiracs i Pujol i els seus treballs sobre les particularitats del parlar dels torellonencs. Aquest va ser un acte molt especial organitzat pel Museu de la Torneria, l'Arxiu Municipal de Torelló i la col·laboració de l'ADET. En aquest acte hi van intervenir els historiadors Pasqual Bernat i Gerard Verdaguer i el filòleg Jordi Dorca. Subiracs va ser el primer president de l'ADET. Aquí tenim el president de l'ADET actual i també que és una entitat cultural que està ubicada aquí i que col·labora àmpliament en aquesta conferència. Jo passaré les fotos i ell... Jo el que faré serà, breu, doncs, situar una mica el personatge, en Subiracs, les coordenades culturals, bàsicament, de l'època i del Torelló també d'aquell moment. La primera imatge que tenim és aquesta. Doncs mira, tenim moltes de gran. Aquesta potser és la que hem trobat, que és la més jove, que hem trobat en Gerard. I Subirà no és torellonenc, de naixement. No, ell és fill de Vic. Va arribar aquí el 1906. I aquest any és un any emblemàtic per la cultura i per la política catalana. És l'any en què els catalanistes, d'alguna manera, comencen configurats al voltant de la Lliga, amb un líder que s'ha entrat per la Riba,
doncs comencen d'alguna manera a tenir una presència a les institucions, a l'Ajuntament de Barcelona, després a la Diputació, i el 1907, també és una data molt important, perquè es crearà l'Institut d'Estudis Catalans, que d'alguna manera doncs, és una institució doncs, que pot representar la cultura i el coneixement de tot el país. Bé, quan arriba en Subirachs de Torelló, doncs es troba un ambient Torelló és una vila obrera, amb el tèxtil, amb les indústries de la torneria, és una societat doncs, diguem-ne, pròpia del segle, principis del segle XX, amb agitació social, amb moviments obrers i també amb una burgesia doncs, que també defensa els seus interessos i tots plegats doncs, generen també una activitat cultural. Aquí a Torelló doncs, tenim institucions com la Barretina d'aquesta època, ara fa 100 anys es va crear també l'Orfeo de Cipriano, hi ha institucions com la Fraternitat Obrera, l'Aurora, o sigui, hi ha tot un brou d'activitat, diguem-ne, política, ideològica, tot això també genera cultura. No? Sí. Farem una pinzellada breu, no exhaustiva, del ambient aquest cultural que es troba en Subirachs quan arriba. Si pots passar. Aquí us he posat aquest personatge, que és en Xavier Vergés, el farmacèutic, d'aquí del carrer Capçavila, que molt segurament no sé conèixer la botiga. És un personatge interessant, és un home de ciència, però també és un home de cultura. És un home de ciència i va inventar el cafè nou, aquest analgèsic que va tenir molta requesta, fa fins als anys 80. Però un home també que té molt d'interès també en les qüestions culturals. Ell i el seu germà, que és l'Agustí Vergés, que és una persona, un llibre ferit, una persona doncs, que era molt llegit i molt il·lustrat. I tots dos, doncs, d'alguna manera, constitueixen amb d'altres, com el doctor Tomassa, que alguns de vosaltres us deu sonar, que també és un metge que ve de Manresa, però que s'instal·la aquí i està molts anys, fins després de la Guerra Civil, i també una persona molt interessada per la cultura, en Subirachs i alguns altres, doncs, que tots plegats fan un nucli que representa més bé la burgesia d'aquí de Torelló i que són interessats per la cultura. Vergés va arribar a ser alcalde de Torelló, el 1912, i és una persona, doncs, com us deia, que té correspondència amb alguns intel·lectuals catalans, com Joan Maragall, per exemple, una correspondència molt de cordialitat, no profunda. Per a tothom. El pregó encetava aquest divendres 29 de juliol el tram final de la Festa Major de Torelló. Va tenir lloc a 8:45 del vespre a la plaça Vella. Càritas Interparroquial de Torelló ha estat aquest any l'entitat encarregada de conduir el pregó, que s'ha convertit en una reflexió articulada en 10 punts sobre la persona com a centre de tot, l'acolliment que realitza l'entitat i la denúncia sobre les desigualtats en de quina forma la gent viu la festa. Aquest ha estat un acte que ha comptat amb la col·laboració de Pep Tines i l'Escola d'Arts Plàstiques de Torelló, que van resumir en missatges a través d'un mur el discurs de Càritas. Aquest pregó es va poder veure a la mateixa plaça Vella, però les persones que no es van poder moure de casa el podien seguir a través d'Osona Stream. D'altra banda, i després del pregó, hi van haver per primer any els versots, a càrrec dels Diables del Gès, que van aportar tot de comentaris satírics sobre la política per a fer un petit trencament en l'acte protocolari del pregó i riure tots junts amb les coses que passen a Torelló. A les 10 de la nit, els dansaires de la Vall del Gès interpretaven com cada any la dansa de Torelló i l'esbart dansaire dels Trolls, la dansa dels Verds. Finalment, hi va haver ball tradicional amb el grup Tarasca. Hem de reconèixer que ens falta molt per tenir una societat com cal. I encara hem de dir que hi ha unes causes que ho provoquen i que algunes persones amb nom i cognoms en són responsables, potser fins i tot culpables. Però si diem tot això, no estem igualint la festa en lloc de fer-ne un pregó? Per això no volíem fer el pregó.
ens hauríem estimat més que no ens ho haguessin demanat. Amb tot, després de parlar-ne molt i molt, i molt a fons, podeu ben creure-ho, vàrem decidir que no havíem de dir que no. Només havíem de vetllar perquè no se'ns mirés els de Càritas, sinó que la mirada arribés a tots. A tots. كي يا راوي يحكي حكاية ماذا بيك تكون رواية حكي لي على ناس زمان حكي لي على ألف ليلة وليلة ولا لونجة بنت الغولة ولا ولد السلطان حاجيتك ما جيتك ودينا بعيد مدى الدنيا حاجيتك ما جيتك كل واحد منا في قلبه حكاية كل واحد منا في قلبه حكاية احكي ونسى باللي احنا كبار Càritas, una paraula d'arreu llatina que vol dir amor, però no un amor qualsevol. No és ni l'amor banal, ni l'amor a temps parcial, ni l'amor desgastat que sovint impera en el nostre món. Ni és l'amor entre desiguals, ni l'amor paternalista, ni l'amor que humilia. Càritas vol dir amor, l'amor del tot, sense límits, sense fronteres, l'amor de Déu, perquè Déu ha de ser aquest amor o no és res. Sí. Si m'escoltes, Lucifer, quatre coses et diré. Som els diables del gest. De nou, sortim al carrer. Això és una novetat. Però encara que estigués buit, ja vam sortir l'any passat. Els micros no funcionaven, no es va captar l'oratòria i enguany sortim pel pregó que almenys té convocatòria. De fet, el que ens interessa és que ens escolti la gent per criticar sense pressa aquest nostre ajuntament. Començant per la gran obra, la sala polivalent. Vull que ens facin un bon favor, t'encanti el 1028. Que hi estarà molt tranquil, com volen els del seu grup. Que no hi haurà matrícules amb CAT ni regidors de la CUP. Si cap proposta no us agrada, siguem una mica assenyats. Donem-nos com Déu mana per acollir refugiats. Vergonya sento d'Europa, que fem més pudor que un femer. De deixar-ho el que muntava, el ball de carpes d'enguany. Que tant si ens van ruixar amb gas, com si ho van fer amb lleixiu, potser és d'aquí que venia la pudor que fot el riu. Però embrutar-lo es veu que surt de franc, que això ho vaig llegir a la premsa. Se n'han sortit sense entrebancs del delicte ecològic de Bemsa. Que si ara rento la fruita i em surt perfumat el postre, sortirem a reclamar una aiguadeta clara i nostra. Però això no ho digueu gaire alt. Parlar-ne es veu que em causa rebuig. Es veu que és com saber la identitat del soldat del Puig. Que si la investigació és a la sala d'espera, calla, calla, que és perquè ens fa molta pudor que al final fos de Sant Pere. Aquest municipal no n'hi havia prou per pintar-lo. Està bé que el segalés et deixi davant el cap, però per què mou una parada del barri de Montserrat? No serà perquè fan obres al camp del Montserratí, que tota aquesta consulta se l'han fregat per aquí. Ja n'estem afamats com llops. Abans de marxar d'Espanya votarem el mateix mil cops. I si aquí no mouen ni un dit per senyar-se el full de ruta, jo em guardo la meva opinió. Són tots uns fills de... Hola, mama! Sóc famós, estic a l'escenari! I
diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Posposar amb altres dies de la Festa Major, però aquest any sí, el temps sembla que ens acompanya i finalment doncs ho podem fer-ho a continuació del pregó, com és tradició cada any aquí a Torelló. Fer les danses després del pregó. Aquest any dediquem a en Joan Subirats, que celebrem els 150 anys del seu naixement, i alhora també doncs volem dedicar aquesta ballada a un personatge que ens ha deixat aquesta setmana, que era una persona que va ballar aquí la dansa de Torelló l'any 53. En concret era l'Eduard Ferrer i que la seva parella va ser la ballarina Lluís. Bé, dit això, anem per començar, ja deixem de tantes explicacions i iniciem el ball, com sempre, amb el ball del Ciri. Thank you.
sí, el bé que hem de remullar amb aquesta almorratxes per desitjar-vos una bona festa major i molt bons auguris per d'aquí a un any. Aquells xiulets tan sexis per rebre les pubilles.
El carrer de Gurb i adjacents estan de festa. I a més hi ha arribat el personatge protagonista per excel·lència d'aquestes festes, el Carquinyoli, que aquest divendres passat aterrava, i mai millor dit, al carrer de Gurb. Ja fa 3 anys que el Carquinyoli no arriba en tren a les festes, i enguany ho va fer d'una manera molt espectacular, amb un castell de foc sorpresa que sortia del campanar del Carme i amb un descens en tirolina del personatge més famós de Vic, el Carquinyoli. Ningú no ho sabia, just les persones de l'organització, per això va ser una gran sorpresa. El descens de la tirolina acabava a la bassa dels Hermanos. Allà, els organitzadors van carregar el Carquinyoli, mai millor dit, a un descapotable i van començar una cercavila per al barri que va culminar amb la pujada al balcó del Carquinyoli. De fet, aquests dies, i des d'un dels balcons del barri, el Carquinyoli vigila que se celebrin les festes en honor de Sant Albert amb tots els ets i uts com mana la tradició. Aquest any el Carquinyoli no va disfressat, és 100% Carquinyoli. Això sí, amb la mirada posada, als actes de Vic Capital de la Cultura, que en el mes de juliol han estat dedicats a la cultura popular. En aquest acte d'arribada del Carquinyoli tan especial no hi van faltar les típiques cançons que es dediquen al ninot. Assets al pa, assets al vi, el rei del Carquinyoli ja el tenim aquí. Seran uns dies intensos que culminaran el dia de Sant Albert amb els veïns del carrer de Gurb i adjacents i el Carquinyoli com a protagonistes.